Sabies que a l'estiu hi ha més delinqüència? Efectivament, les altes temperatures s'associen a una major taxa de criminalitat, sobretot de caràcter violent. Per exemple, què passa amb la violència de gènere? L'Observatori de la Violència del Ministeri de Drets Socials disposa d'una gràfica que mostra el número de denúncies per violència de gènere registrades, on es veu clarament que aquestes assoleixen el seu màxim al tercer trimestre, de juliol a setembre. En aquest gràfic s'observa una pauta estacional. Les temporades amb més víctimes són l'estiu i el Nadal. Això revela una dada important. No només influeix la calor o el fred, sinó que la convivència forçosa hi juga un paper rellevant. Les vacances impliquen més hores compartides entre víctima i agressor, com també un aïllament més gran de la xarxa de suport social. Hi ha dues hipòtesis sobre per què passa això a l'estiu. Per una banda, la calor provoca estrès fisiològic, que ens fa estar més irritables, redueix l'autocontrol i indueix la impulsivitat. Per l'altra, hi ha una teoria que diu que quan fa calor la gent canvia els seus hàbits. I això augmenta les possibilitats de trobada entre potencials agressors i possibles víctimes. Probablement els dos mecanismes actuen en paral·lel. Sigui com sigui, que no es confongui el que dic. La calor no crea maltractadors, sinó que la violència de gènere és un problema estructural. Les altes temperatures poden propiciar una major impulsivitat del potencial agressor, però el factor ambiental serà el desencadenant i mai la causa.